El Camp de les Lloses ha sigut un dels epicentres de la 8a edició d'Una Tona de Màgia, un jaciment que ha sigut l'escenari de diferents mags al llarg del cap de setmana, però que també ha acollit la gran novetat d'enguany, la Ruta Màgica, un recorregut per redescobrir la seva màgia a càrrec de Jordi Pota, amb un doble objectiu: continuar centrifugant la programació per tot el poble i contribuir a visibilitzar un dels principals atractius de Tona. D'on prové la màgia, d'on prové el teatre, que prové dels rituals ancestrals de les tribus prehistòriques. Aquí hi ha molts rituals en aquest jaciment, per tant podrem entendre molt bé d'on prové aquest art, perquè sense aquest ritual, sense tota aquesta història que portem, la màgia no existiria, el teatre tampoc existiria. Per tant, és interessant entendre d'on prové tot això, i aquí ho explica. I el resultat d'aquesta ruta ha sigut tot un èxit. Esperaven una 50ena de persones de públic i ho han triplicat. Tot plegat en un festival que ja està consolidat, que el que toca ara és anar innovant, programant funcions d'aquest tipus. I crec que ara està en una posició bastant xula, la gent s'ho coneix, s'ho estima, sobretot el poble i els seus voltants. I bueno, és simplement seguir en aquesta línia, intentant innovar amb detallets i que la gent s'ho passi d'allò més bé. El festival ja va començar divendres. Dues de les actuacions les van protagonitzar els 8 alumnes de l'Escola de Màgia de Jordi Pota, d'entre 9 i 14 anys. Són els que comencen, els que s'inicien en el món de la màgia, i ara faran un espectacle de màgia de prop per tothom, i són els que estan començant a tope amb la màgia. Espero que els hi vagi bé, i potser la gent o els nanos que avui participen aquí i fan el seu primer espectacle poden acabar a la plaça Major fent màgia, a la Canal, als carrers o a qualsevol part del món, quasi. Més enllà de la màgia de prop que es van escampant per les places i els carrers, la màgia com a art escènica va aparèixer dissabte amb la doble gala internacional. El festival es va tancar diumenge amb el nou show del mateix Jordi Pota.